Espanya i a Catalunya les xifres d'atur amaguen una part de persones que, malgrat tot, estan treballant. Encara que no sigui jornada completa, etc, però diguem-ne que la xifra no és, jo diria, no és 100% fiable. Però de tota manera, si abans teníem un 6 a les millors èpoques i ara tenim un 18, vol dir que segurament ni abans teníem el 6, sinó que era una mica menys, i ara potser no és un 18, però deu ser un 16, i segueix sent una xifra tremendament alta. Primer. Segon, en aquella època en què teníem atur molt baix, perquè un 4-5% d'atur és molt baix, doncs hi havia un munt de feines que, com a conseqüència del boom immobiliari, del boom de la construcció, de l'escalfament de l'economia, que tot això doncs, moltes persones del nostre país ja no estaven disposades a fer. I què va passar? Doncs que van venir persones de fora, que eren persones molt pobres, de països molt subdesenvolupats, que van veure a través de la tele que aquí es feien moltes cases i que es construïen molts pisos i que es necessitava gent. I van venir. Què va passar més? Que el govern del PP, del senyor Aznar, i el govern del Partit Socialista va fer una política de portes obertes, que vingui tothom que vulgui. Aquesta va ser la realitat i això ha significat aquesta inundació d'immigració estrangera que a Espanya i a Catalunya s'ha concentrat en aquests darrers 10 anys. Aquesta és la situació que tenim i això és el que hem de gestionar. Com gestionem la immigració? Ha sortit una enquesta a principis d'aquesta setmana, vostè i jo en vam parlar aquí en aquest sofà, de la proposta de l'alcalde de Vic de principis d'aquest 2010 de no empadronar els immigrants irregulars, il·legals, però diu que el 68% de la població catalana està d'acord amb la proposta de l'alcalde de Vic. Quina és la proposta en immigració de Convergència i Unió? Perquè és que si vostès no hi treballen, després ens trobem que la segona força a l'Ajuntament de la ciutat de Vic és una força xenòfoba. Això és per falta de treball dels altres? Home, però jo crec que nosaltres hi treballem. És a dir, Convergència i Unió a Vic ha demostrat que hi treballa, i a moltes altres poblacions de la comarca d'Osona també, i a moltes altres poblacions de Catalunya també. I la gent ens ho ha reconegut. No sé si a les urnes a l'última vegada, perquè van... Home, qui va guanyar? Sí, però qui va ser el segon? Bueno, home, però qui va guanyar? Sí, ara si resulta que el segon és més important que el primer. No, però en aquest cas és important la pujada que va tenir. Qui és més important, el campió de Lliga o el subcampió? Ja m'ha entès la pregunta, però jo l'he entès, però vostè m'entén la resposta. Sí, també. El que no podem fer és pensar que el segon és el que ha tingut èxit i el primer és el que ha tingut el fracàs. Li vinc a dir que si fem els ulls clucs aquest problema que per molta gent existeix, aquestes forces aniran creixent. Amb això li dono la raó, i per tant, com que ens tracta de que no creixin, nosaltres, des de Convergència i Unió, crec que hem de fer un discurs i una política en matèria d'immigració que sigui un discurs i una política clares, però també parlant clar. I parlar clar què vol dir? Deixi'm explicar encara que sigui en 30 segons. Primer, no es pot fer un discurs de color negre completament respecte a la immigració. Què vol dir un discurs de color negre? Qualsevol cosa que vingui a la immigració, creu i ratlla. Perquè després, molts dels que fan aquest discurs acaben tenint un familiar que l'acaba cuidant alguna persona que ve de la immigració, o acaben treballant en un taller que hi ha algú que ve de la immigració per fer una determinada feina, o acaben treballant en una explotació agrària, o acaben treballant en una indústria càrnica. I això ho devem necessitar. Ara, igual que no podem fer el discurs de creu i ratlla tot de color negre, tampoc podem fer el discurs de color rosa que ens han fet alguns, que era aquell discurs de vinga nois, que vingui qui vulgui, si hi ha papers millor, bé, i si no hi ha papers no passa res, multiculturalitat, entre tots ens entendrem, tot és fantàstic, tot això no funciona d'aquesta manera. Llavors hem de trobar un discurs realista que parli de drets i deures, que quedi clar que no estem disposats a que s'alterin els nostres costums, les nostres tradicions i les nostres lleis, i al mateix temps fer una selecció de la immigració en origen, que els immigrants que vinguin a Catalunya tinguin un contracte de treball i ordenar un procés com estan fent, de fet, la pràctica majoria dels països de la Unió Europea. Anem a un altre tema que també afecta la ciutadania. Tenim un fracàs escolar d'un de cada 6 joves. Això és el doble que a Europa, que és un de cada 3 joves. Sentíem fa poc també aquest 20... Perdó? Al revés. Nosaltres un de cada 3, sí. Europa un de cada 6. Al revés, sí. I després també tenim un 25% d'aquests joves dels nini, que ni estudien ni treballen, i el més fort, que no tenen pensat fer-ho. Quines propostes té per a aquests joves el 40 i poc % d'atur juvenil? Tot això va englobat en una bombolla que no sé on hem fallat. Sí. A veure, jo crec que ha fallat en part el nostre model educatiu. Perquè si tinguéssim un model educatiu, no dic uns professionals de l'educació, sinó un model educatiu. Si tinguéssim un model educatiu que hagués funcionat raonablement bé, o bé, tindríem un fracàs escolar de nivell europeu.
que seria un 15 o un 16%. Un de cada 6. En canvi tenim un de cada 3, que vol dir un fracàs escolar del 30-32%. I això, a més, hem anat de mal en pitjor. No hem estat mai del tot bé, però hem anat progressivament perdent pistonada i perdent posicions. No? Jo situo aquest tema, lluitar contra el fracàs escolar, al mateix nivell que aixecar l'economia de Catalunya. Per mi aquestes dues economia i educació, són els dos grans reptes que té el nostre país de cara a aquests propers anys, en plural, perquè aquests temes no s'arreglen en 4 dies ni en 4 mesos. Això requereix polítiques que es mantinguin durant anys i que al final, amb el pas del temps, et donin uns bons resultats. A Catalunya, entre un 85-88%, em sembla, de les empreses són pimes, petites i mitjanes empreses. Què els diuen aquestes empreses? Que moltes volen invertir i que no poden per aquestes traves que es van trobant. Em sembla que hi ha 68 punts que s'han de complir, 68 requeriments a l'hora d'obrir una empresa. En el moment en el que estem, algú que vol apostar els seus diners, li hem de posar tantes traves? No és que hi hagin sempre 68 tràmits a omplir, això depèn del tipus d'empresa que es vulgui muntar, però és evident que estem en un moment en què l'administració ofega molt més que no pas ajuda. És més un problema que no pas una solució. Hem d'anar a l'estil americà, obre l'empresa i després vindrem a veure com ho has fet? Jo no vull comparar-ho amb un sistema concret de fora de casa nostra, perquè el sistema americà, la mentalitat americana és molt diferent de la nostra, però l'objectiu és aquest. Jo vull anar amb una generalitat, amb una administració, que en lloc de totes les autoritzacions a priori, comprovi a posteriori el compliment de la normativa, perquè la normativa hi és sempre. Als Estats Units els fregeixen a normatives. El que passa que no els hi demanen tots els permisos abans, els hi comproven després. Jo vull anar amb un sistema així, amb un sistema de normatives senzilles, de normatives clares i de controls a posteriori, sabent que el que no compleixi després se l'ha de fer complir, de tal manera que l'administració sigui molt més àgil que no pas ho és en aquest moment. Això és una condició imprescindible per aixecar l'economia catalana, perquè si no arribem en aquest punt, doncs ens trobarem que cada vegada hi haurà menys gent en el país que voldrà fer coses i que tindrà iniciatives. Parlàvem de les dues Es, parlàvem d'economia i parlàvem d'educació. La Setmana Blanca, el calendari escolar, el revisaran de cara als propers anys, en cas que governin? El revisarem. Cap a quin... Doncs miri, cap al que considerem que és un error i una absurditat. L'actual govern, el tripartit, diu ara començarem una setmana abans, d'acord, en lloc de començar el 14-15 de setembre, comencen el 7 de setembre. A canvi d'això, diuen, durant el mes de febrer, aproximadament, farem una setmana de vacances. I la nostra pregunta és, i qui la paga aquesta setmana? Qui la paga? La Generalitat la pot pagar? Si està endeutada fins a les orelles? Hi deu haver coses més prioritàries que no pas haver de pagar aquesta setmana. La Generalitat no ho pot pagar. Si no ho pot pagar la Generalitat, qui ho ha de pagar? Les famílies. En un moment en què hi ha moltes famílies que van molt, molt, molt apurades i que els hi costa d'arribar a final de mes. O, pitjor encara, dintre d'aquella classe d'aquella escola hi haurà una colla de nens i de nenes que potser els seus pares els hi podran pagar aquesta setmana blanca famosa i n'hi haurà un munt d'altres que no se'ls hi podrà pagar. I aleshores què fem? Un 25% de la classe a esquiar durant la setmana blanca i l'altre 75% fent què? Aleshores, quan nosaltres diguem revisar això, què volem dir? Doncs escolta'm, com que comencem el curs una setmana abans i això difícilment es modificarà, els dies que s'hagin de